Sí. Hola, bon dia, Tintín. Sentim despertar-te. Tranquil, ja era hora de despertar-se. Que ha passat alguna cosa? Sí, ens han dit que han trobat unes ruïnes a la parada del Clot. Agafaré el primer vol cap a Barcelona i passaré la nit allà. Vale, fins demà. Tan, tan, tan. Els passatgers del vol 360 cap a Barcelona que embarquin a la porta número 5. Gràcies i bona tarda. Bon dia. Quant temps sense veure-us? No, no és moment per recordar velles batalletes. Jo encara diria més. No és temps per recordar velles batalles. Ah, teniu raó. Què passa? Bé, el que has de fer és investigar les runes. Jo encara diria més. Les runes has d'investigar. Teniu alguna pista de l'origen? Els primers anàlisis diuen que són de fa més de 3.000 anys. Jo encara diria més. 3.000 anys i una mica més. Que estrany. No ho havien descobert fins ara? Bueno, anem-nos cap allà. Està bé? Sí. Sortim d'aquí. Ja estem segurs, Tintín. Millor. Tintín, on eres? Estava al túnel on m'ha caigut una pedra al cap i sort que l'obrera passava per allà i m'ha pogut rescatar. Aquella pedra no hauria d'estar allà. Sembla que hagi sigut expressament. Correu, ens han dit que han atracat a l'hotel, a la porta 430. Millor que marxeu! Corre, corre! Som-hi! Va, ràpid, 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 ràpid! Som-hi! Tintín, t'esperem al parc del Clot a les 6. Anònim. Qui hi ha dels arxius de la investigació? S'han emportat els arxius. Quins? Els de la investigació. No queda res! No, s'ho han emportat tot! Sí. Tu ets l'obrera. Digue'm on està el tresor i et tornaré els informes. Com a bon periodista no et penso dir on està. Aquesta cara em sona. Jo encara diria més. Em sona aquesta cara, eh? És l'obrera! No hi ha cap tresor! Resulta que són unes civilitzacions futures que han vingut fins aquí per estudiar les nostres formes de treballar. No! Corre! Mira, que vaig estar a punt de tindre-la, eh? Qui? A l'obrera. Sí, però igualment l'hauríem de tindre perquè encara continua lliure. Oh, mira! Les notícies! Hola, bona tarda. Els informem de la detenció d'una obrera que treballava per als serveis públics de Barcelona. Per lo vist, tenia la intenció de robar un suposat tresor. Però gràcies a Tintín i a dos agents, Dupont i Dupont,
L'han aturat i han descobert que en realitat aquest suposat tresor eren unes civilitzacions futures. Està gravant, eh? Vale, vale. No, no és moment per recordar les velles batalles. Es que... Hola, Tintín. On eres? Al no, no.